Som-hi, doncs, comencem el d'interès municipal d'aquesta setmana. Tenim el regidor i portaveu del grup municipal de Junts per Igualada, per tant, govern municipal, Miquel Vives. Molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, Xavier, què tal? En l'últim ple van passar les subvencions a les entitats de casa nostra. En tant que regidor d'entitats, quina és la valoració que en fa? Home, estem molt contents, la veritat és que la valoració és molt bona. Com dius, a l'últim ple es van passar els atorgaments de les subvencions a entitats, 453.994,88 euros, a 454.000 gairebé euros, que corresponen, em sembla que són a 146 entitats de la nostra ciutat, de les quals 13 són completament noves. Dir amb això que aquesta és una manera més de les que fem des del govern de reconèixer la important tasca que fan a les nostres entitats. Aquesta és una part de subvencions, és a dir, són subvencions a concurrència competitiva. Saben que, a més, hi ha unes subvencions, que són 10, 12, 13 subvencions que van en un altre ple, perquè tenen a veure amb el tancament del curs escolar, amb el qual aquests 454.000 euros acabaran sent una mica més. Però, a més, no només és això, sinó que tenim convenis, i tenim ajuda logística, i tenim ajuda suport des de l'oficina d'entitats, l'igualadinisme, tot això per reconèixer i per ajudar que el teixit associatiu de la nostra ciutat, que és molt i molt variat, estigui sempre amb aquesta salut òptima que té a dia d'avui. Miquel Vives és regidor d'entitats, també és regidor de mobilitat. Vàrem veure que va assistir a una jornada de mobilitat on es va parlar sobretot dels reptes de la IA. Sí, l'AMTU, que és l'Associació de Municipis pel Transport Urbà, del qual Igualada en forma part des de que es va crear. L'AMTU és una associació a nivell de tot Catalunya i cada any s'organitza una jornada catalana de la mobilitat. Enguany es centrava, cada any intentem que sigui amb un focus molt concret. L'any passat la vam fer pensant en el tipus de costos que s'han de repercutir o no als usuaris, i aquest any amb una cosa que està tan de moda i tan a l'última com és la intel·ligència artificial, no? Aquesta jornada, el que es va fer és es varen convocar diferents especialistes d'arreu del territori, i especialistes, val a dir que a Catalunya tenim molt bons especialistes en aquest sentit de les noves tecnologies, de les smart cities i per tant també de la intel·ligència artificial, i ens explicaven quins són els reptes de com aplicar-la a la mobilitat de petites i grans ciutats, de municipis com el nostre. Són municipis com Igualada, ciutats com Igualada, són ideals per aplicar prototips d'intel·ligència artificial. A dia d'avui el que s'està buscant és ja no tant que la intel·ligència artificial piloti, la gent ens imaginem els semàfors o cotxes autònoms, que també, però el que s'està provant o s'està treballant és per fer allò que se'n diu un bessó digital. I això és? Sí, anava a dir, un bessó digital és donar moltíssima informació amb una intel·ligència artificial, de tal manera que quan fas proves o quan vols fer canvis en la mobilitat d'una ciutat, sigui el que sigui, imaginem-nos una línia d'autobús o una regulació semafòrica, el primer que es fa és es prova en aquest bessó digital que es comporta com es comportarà la ciutat un cop s'apliqui el canvi, de tal manera que es poden fer proves amb un cost molt reduït i, evidentment, sense tindre cap tipus d'inconvenient en el cas de que la prova no sigui prou bona. Aquest és un futur que a dia d'avui encara no ens aplica a la nostra ciutat, però que nosaltres, com a govern, hem de pensar en el més enllà, en el que passarà en uns anys, per estar sempre en les millors condicions per tindre la ciutat al màxim de ben equipada. Jo sempre, la broma és, les smart cities no vol dir que tinguin aquestes ciutats intel·ligents, no vol dir que estiguin plenes, hagin d'estar plenes de sensors perquè sigui una smart city, sinó que són les decisions que han de ser intel·ligents, les decisions són les que han de ser smart, i aquesta és una part que ja la complim sobradament. Per altra banda, i si tornem al ple municipal, Junts per Igualada va presentar una moció per mostrar el seu rebuig davant d'aquest tancament anunciat per la Generalitat de la Ludoteca Sant Miquel. Tot i que la Generalitat parla d'un trasllat, en un altre format.
Bé, aquest és el primer problema. Val a dir que la moció, i començo pel revés, la moció la varen presentar des del grup municipal de Junts per Igualada i que es va votar amb tots els grups, unanimitat, amb la qual vol dir que realment és una petició que fem i que és important per la ciutat. Dic que, en primer lloc, la Generalitat, les formes no han estat les correctes, perquè ens envia un correu i ens diu que la ludoteca Sant Miquel es tancarà, a no ser que assumim, no ho sé, amb la qual, home, les formes no són les correctes, i menys havent tingut aquí els caps visibles del departament. En segon lloc, dir que, home, la ludoteca fa 40 anys que la tenim a la nostra ciutat, més de 5.000 nens i nenes d'entre 5 i 12 anys n'han fet ús, amb la qual és un equipament que nosaltres exigirem que continuï. El Departament de la Generalitat diu que és degut a un canvi de model que millora. Bueno, si volen fer un canvi de model, el que han de fer és posar-hi els diners perquè funcioni aquest canvi de model, amb el qual jo crec que no hi ha dubte de que ens assentarem amb el departament, farem allò fulla nova, començarem des de zero, però exigirem que es compleixin aquestes demandes de la nostra ciutadania i que són nosaltres els que les portem al ple. És a dir, volem que la ludoteca Sant Miquel continuï amb les màximes garanties per a la nostra ciutat. Vàrem veure que Miquel Vives va assistir a la nit empresarial organitzada per la Unió Empresarial de l'Anoia, justament aquesta setmana també que comença el Prepara't. El que es posa sobre la taula és allò que ja es posava fa anys, que és intentar casar les necessitats de les empreses amb aquesta oferta laboral, no? És a dir, que de vegades no acaba d'encaixar el que necessiten les empreses de la comarca de l'Anoia amb això, gent que cerca feina que segurament no està amb la formació per optar a aquests llocs de treball. Correcte. En primer lloc, agrair a la Unió Empresarial, a l'OEA, a la Unió Empresarial de l'Anoia, que organitzi aquest sopar. El sopar, més enllà de la part que té a veure més pública, diguéssim, de fer-ne difusió a diaris, etc., té un altre vessant important, que és el networking que fan, és a dir, aquest conèixer entre les diferents empreses del territori. Això crea llaços i crea vincles que després es transformen en oportunitats de negoci o que simplement els fan més competitius, amb la qual cosa és important que hi hagi aquesta coneixença entre les diferents empreses. Això la Unió Empresarial ho fa molt bé i val a dir que en aquest sopar sembla que no sé si era el rècord d'assistents empresarials, en 600 i escaig persones, amb la qual vol dir que realment el teixit productiu de la nostra comarca és fort, i dos, que la Unió Empresarial com a tal també és forta. Dic que en aquests sopars, a més d'aquesta part també de que es coneixen entre les empreses, hi ha, òbviament, i per això es convida el conseller, hi ha tota una sèrie de reclamacions. En primer lloc, infraestructures, d'acord? Igualada hem aconseguit finalment, i després de molt d'esforç, fer aquesta nova connexió amb la Ronda Sud. Això fa més competitives a les nostres empreses, perquè tenen una altra sortida a la ciutat molt directa amb les vies de connexió entre els diferents municipis i amb Barcelona o amb Tarragona. Però, a més, s'ha de fer que la burocràcia disminueixi. Molts empresaris es queixen de que és massa complexa i hi ha masses pegues burocràtiques a vegades per fer segons quines gestions dins de la pròpia empresa, per crear empreses o per comprar o vendre, el que sigui, que això és una cosa que es reclama des de sempre des de la Unió Empresarial. I l'altre és aquest tema de la formació ha d'estar adequada el que demanda les nostres empreses, i aquesta és una part que nosaltres, des del Departament d'Ensenyament de la ciutat i el Departament de Promoció Econòmica, sempre s'ha estat en contacte per poder fer aquesta unió, que nosaltres estem ensenyant tingui realment després, perquè és bo per tothom, tingui després una sortida laboral, i que l'empresari o l'empresa que té un requeriment de treballadors amb un perfil concret, doncs aquest perfil existeixi. És bo pel treballador perquè troba feina ràpidament, i és bo per l'empresari perquè el fa competitiu, perquè té treballadors. I exactament com deia vostè, aquesta setmana comença el Prepara't, que té a veure durant tota la setmana amb això, amb tallers, amb xerrades, i cada dia
es fan diferents xerrades, xerren també en aquest cas d'intel·ligència artificial, xerren també de com la marca personal dels treballadors que anem a buscar feina, com s'ha de fer un currículum, etc. I tenen això que es diu speed dating, que són aquestes cites ràpides entre empresari o la persona que recluta els treballadors i els treballadors, que els preparen, justament amb aquesta setmana que es diu prepara't. Això és una cosa important perquè al final, quan els que anem a buscar feina, realment saber explicar allò que sabem i allò que volem amb aquells 10 minutets d'entrevista laboral és molt important. Per tant, aquesta és una setmana que és crucial, diria jo, i que és bo que la tinguem. De fet, el president de la Unió Empresarial, Joan Mateu, diu m'agradaria no fer-ho, però és que la comarca de l'Anoia necessita del prepara't i de l'espeed dating, precisament. Correcte. L'ideal seria d'això, que no fossin necessàries tots aquests speed dating i tots aquests aprendre a com fer-ho i fer-ho, però la comarca necessita perquè hi ha les dues coses. Tenim llocs de feina que no s'omplen i tenim persones que busquen feina que els hi costa de trobar-la, amb la qual cosa el que hem de ser és capaços de caçar aquestes dues, l'oferta i la demanda, perquè és bo per tothom. Es fa una gran feina des de l'Ajuntament, es fa una gran feina també des de les entitats que tenen a veure amb aquesta promoció de laboral, la Unió Empresarial, i dir que aquesta vegada a la setmana del Prepara't, que és aquesta setmana, doncs està feta a 3 bandes. Està feta, òbviament, amb l'Ajuntament d'Igualada, amb la Unió Empresarial, l'entitat econòmica, però, a més, hi ha el Consell Comarcal que dona aquesta completitud a tota la comarca. Millores al riu Anoia pel que fa als col·lectors per evitar vessaments en el riu Anoia, ho anunciava el mateix regidor fa uns dies en la compareixença. Sí, el riu Anoia té, com tenen totes les ciutats amb les nostres característiques, té una cosa que són els sobreeixidors del clavegueram. És a dir, en el moment en què hi ha forts aiguats, pluges o similar, pluges, bàsicament, el que passa és perquè no es facin malbé, perquè no es trenquin les clavegueres de ciutat, perquè no es rebenti la claveguera que passa per sota de casa, el que hi ha és unes tapes que salten, s'aixequen en el moment en què surt aigua. Aquesta aigua, com que ve amb un volum més gran de l'habitual, el que fa és arrossega les parets de la brutícia que pugui haver-hi a les parets de la pròpia claveguera. Aquesta brutícia, malauradament, n'hi ha molta que són tovalloletes. Aquestes tovalloletes, que és un residu que es diposita al clavegueram i que en aquests aiguats salta. Bé, nosaltres ja hem arreglat molts d'aquests col·lectors, molts d'aquests sobreeixidors, i ara hem aconseguit una subvenció de la Diputació de 50.000 euros per arreglar-ne 2. Un, que ja el teníem amb un emmallat, que és el que està més a prop del tanatori, aquest el vam fer com a prova pilot fa uns anys. La prova pilot ha funcionat molt bé, però és millorable, com totes les proves, i aquests 50.000 euros serviran, 1, per posar un mallat diferent, una reixa diferent en aquest col·lector, i 2, amb un que està un altre d'aquests sobreeixidors que està sota del carrer Misericòrdia, perquè ens entenguem molt a prop del nou pont que connecta amb la Ronda Sud. Abans no hi podíem treballar, justament perquè hi havia aquestes obres de la connexió. Ara aquí podem treballar i posarem també aquestes malles, aquestes xarxes que fan aquesta retenció de sòlids. Això ens permet, que el riu no se'ns embruti. Sabeu que és un dels projectes importants que tenim com a govern en aquest mandat, que és millorar i renaturalitzar el riu. Per tant, òbviament, aquestes tovalloletes i aquesta brutícia no hi ha de ser, però a més el que fa és endreça i ordena tota aquesta part. Aquí dir 2 coses. La primera és una petició. La ciutadania d'Igualada està ja molt compromesa en aquest sentit. Tots sabem que aquestes tovalloletes, si s'han de fer servir, perquè jo crec que un dia o altre acabaran prohibint, malauradament perquè no les sabem utilitzar correctament. Aquestes tovalloletes, si es fan servir, han d'anar a les escombraries. El rebuig. El rebuig, no han d'anar al lavabo i tirar-les com si fos paper de vàter. Això, el paper de vàter no el té aquest problema. En canvi, les tovalloletes sí. Amb la qual cosa aquestes sempre recordar que s'han de llançar al rebuig. Jo crec que la ciutadania d'Igualada cada vegada estan més compromesos en aquest sentit, per tant ho van
ho van fent, però, i això és una petició, l'altra és una exigència. L'exigència és que l'ACA, que és l'Agència Catalana de l'Aigua, i que per tant és la responsable final de tot el que compet a la part de l'aigua, rius, clavegueram, etc., el que ha de fer és la seva feina, és a dir, donar aquestes subvencions, perquè aquesta és una subvenció de la Diputació. L'Agència Catalana de l'Aigua ha de donar, ha de fer inspeccions, ha de mirar que els col·lectors estiguin en correcte estat, si hi ha sobreixidors, donar subvenció per cada un dels sobreixidors per arreglar-los, amb la qual l'Agència Catalana de l'Aigua ha de fer la seva feina. Regidor, gràcies. Fins la propera. A vosaltres, que vagi molt bé.